Ostres, parles molt millor el català. Sí, em vaig apuntar a un curs de català i m'ha anat molt bé. Ara la feina el puc utilitzar més sovint. El Consorci per la Normalització Lingüística obre la inscripció als cursos de català per adults. Si vols aprendre a parlar català o millorar-lo, ara és el teu moment. Els cursos són en modalitat presencial o en línia i et permeten obtenir un certificat oficial. Abans de fer la inscripció, hem de saber quin nivell tens. Informa-te'n a cpnl.cat. 012, la millor resposta. Generalitat de Catalunya.